La policia espanyola i la policia local de l'Ampolla han desmantellat un punt de venda de cocaïna en un domicili del municipi. De fet, dins de l'habitatge hi vivien dos menors i, a més, el principal investigat va amagar en una ocasió 240 grams d'aquesta substància dins d'un mitjó situat a la cadireta del seu nadó de 20 mesos. L'home ja ha estat detingut. Una dona ha resultat ferida aquest dijous en un accident de trànsit a la carretera T714 a l'altura de la Torre de l'Espanyol. El sinistre s'ha produït arran de la sortida de la via del turisme i la conductora ha resultat ferida menys greu. Fins al lloc dels fets s'han desplaçat dues dotacions dels Mossos d'Esquadra, dues del cos de bombers i una ambulància. El Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya premia el Congrés Gastromar l'Ampolla amb el Premi Catalonia Hub Seafood, posant en valor així la seva contribució en l'estratègia marítima del país. Francesc Carassa, alcalde del municipi, ha estat l'encarregat de recollir un guardó que s'ha entregat en el marc de la fira Seafood Expo Global, la més important del món dedicada al sector de la pesca i el marisc. Els dies 6 i 7 de maig, l'MD de Jesús celebrarà la 7a fira literària Joan Cid i Mulet. Per a recuperar la dinàmica d'anteriors edicions, enguany s'han organitzat tot un seguit d'activitats de caràcter lúdic festiu. Entre les més destacades, un club de lectura amb el llibre L'Espiera, en honor a Francesc Alier, o l'entrega del 7è Premi Fem Lletra, que reconeix la tasca i suport a la literatura.